La Diputació de Barcelona invertirà 30 milions d'euros en dos anys per modernitzar els polígons industrials de la demarcació. La inversió es complementarà amb 15 milions més a càrrec d'ajuntaments i empreses. L'objectiu del pla presentat per l'ens supramunicipal és potenciar la competitivitat de 6.000 empreses i 120.000 treballadors amb millores en infraestructures, serveis o promoció i crear així nous llocs de treball. Els municipis hauran de presentar els seus projectes a partir del mes de setembre i la intenció de la Diputació és prioritzar els de fora de l'àrea metropolitana per, segons la presidenta de la Diputació de Barcelona, aconseguir que el territori no es desertitzi. Des d'aquesta perspectiva, nosaltres obrim aquesta convocatòria a tots els municipis, però prioritzarem, evidentment, aquelles intervencions que entenem que són absolutament necessàries a totes aquestes àrees de la Catalunya interior. La demarcació té actualment un miler de polígons censats, però estima que el 40% de tota la superfície industrial està buida i un 60% de les naus són anteriors a l'any 1978. Crec que aquest tipus de plan i sobretot plans i sobretot aquests enfocats en la reactivació econòmica i sobretot la reactivació de la indústria al nostre país són fonamentals pels municipis petits com el meu, Cardona, 5.000 habitants. Doncs, com ha dit la presidenta, ens alegra que sigui un pla de modernització centrat també molt més enllà de l'àrea metropolitana, que abarca municipis petits i que fomenta sobretot el tema de la industrialització i que la nostra indústria no ens marxi perquè tinguem uns polígons que no tenen les condicions. En aquest sentit, per exemple, el nostre territori se'n podrà aprofitar segurament d'aquests projectes específics per millorar la connectivitat amb temes d'enllumenat en el qual tenim deficiències importants. Per tant, sempre és una molt bona notícia i jo crec que és una aposta encertada a puntualitzar amb el tema de la modernització dels polígons existents. Jo crec que és un pla estratègic fantàstic pels municipis que tenim polígons industrials, perquè és absolutament cert que són infraestructures de fa molts anys que presenten deficiències, que els ajuntaments no hi han invertit el suficient i aquesta és l'oportunitat per tornar-los a posar al dia i per tornar a captar empreses del nostre territori. Nosaltres tenim tres polígons industrials, analitzarem molt bé quin és el projecte específic que presentem per cada un d'ells, però sobretot tenim l'oportunitat que ja que tenim l'espai habilitat, d'acabar-lo d'ocupar amb empreses que hores ara no han vingut al nostre territori, oferint-los les millors avantatges competitives com poden tenir aquí a l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquest pla de modernització dels polígons busca impulsar plans integrals en els polígons més grans i projectes específics en els més petits, com per exemple la instal·lació de la fibra òptica, millores de mobilitat, estalvi d'energia o de reaprofitament d'aigües residuals.